Aquest any, en el marc del Dia Mundial de la Poesia, el 21 de març, la Institució de les Lletres Catalanes promou la celebració de la poesia amb l'elecció d'un poeta i un poema per l'ocasió. En aquesta 16a edició, el poema escollit ha estat El lector, de Francesc Vicenç Garcia. Nosaltres, al Col·legi Sant Miquel dels Sants, ens adherim a la celebració a partir de la lectura oral d'aquest poema, en català. A continuació, podreu gaudir de la lectura en veu alta. Ara baixes la vista envers la immunda gruta de l'univers, al verd de pena, on jamai s'avingué la llum serena amb les tenebres de la nit profunda. Ara en l'ocel, que de claror abunda, mires dels signes la durada vena, i en la gran bola de l'imàries plena, les pollegueres fermes on s'afunda. Ara te'n vages a la terra freda, aquí lo sol ap rajos, mira, o la que més de l'equinoxi brasa. Entres en mar tempestuosa queda, en terra estigues, sossegat on vira, sempre, piu lector, seràs un ase.